Avui parlem de la nova temporada 7 d'Élite. 7 temporades ja, eh? 7 temporades ja, tio. És com se'ls ha anat la flapa. És com Cuéntame, ja. Jo crec que els estem veient créixer. Allargant-la des de la tercera? No podem parar. Des de la segona? Mare de Déu. Quanta gent ha de morir? Quanta gent ha de morir? No se n'ha adonat que falla alguna cosa en, en aquella escola? Aviam, el fil conductor de cada una de les temporades és que algú mor i s'ha de saber què ha passat, veure, qui ho ha fet i, bueno, i les trames, subtrames i extratrames que hi ha a tot plegat. Va, vinga. Fa només 3 mesos que anunciaven que aquest divendres, dia 20 d'octubre, surt la nova temporada d'Élite. O sigui, com pot ser que no ens haguem assabentat prou bé? O sigui, molt poca promo. Hi ha tantes coses, vull dir, hi ha tantes sèries, tant de tot. Sí, la veritat és que aquest mes ha anat molt farcit. Que si Sex Education, que si el Live Action fa res de One Piece. Bueno, molts estrenos, molts estrenos. Bueno, l'estrena nova és Élite. Veiem el vídeo del tràiler. Aquesta és la promo. Es que llegó un momento en el que pensás, estoy feliz con quien soy. Estoy contenta con la gente que me rodea. Uf. Es veuen caient del cel. I ara com aterrats en un planeta on es comencen a tocar, a liar-se, a menjar-se la boca, a estimar-se, a tocar-se i a ballar. Élite han estat pur, molta sensualitat, molt d'erotisme, molta visibilitat dels drets LGTBI, molta droga també. Aquesta sèrie ho té absolutament tot, té lo bo, lo dolent. Estic al·lucinant amb el tràiler, eh? Sí. Perquè hi havia dues persones caient com des d'un helicòpter o no sé on els havien deixat. Del cel, caient del cel. Com si fossin deus i deeses. Però molt ben versat, perquè després de 7 temporades no és fàcil, a veure amb què sorprens. I també hem pogut veure doncs, alguns vincles, alguns lligams, alguns que no existiran, les mirades còmplices amb nous personatges. Veiem Anita, de cop i volta, la cantant Anita, perquè apareixerà per aquí. Tenim molts personatges que ara mateix els repassarem, veurem les cares, però sobretot jo crec que abans hem de fer un recull de què va passar al final d'Élite 6. Val. Tu te'n recordes, Manel? Absolutament clar que no, perquè... Ha passat tant de temps. Ara estava mirant i, de fet, quants actors hi ha de la primera? Un? No, de la primera només Omar Ayuso, que no se'n va ni tras con aguarràs. Sí, o sigui, sí, sí, aquest personatge s'ha fet vell i nosaltres ens l'hem tregat sencer. Fa de professor ja, no? Fa de no professor. Crec que sigui així. De repetidor absolut, vale? Vale, aviam, què va passar al final d'Élite 6? Comencem a recordar amb el nom dels personatges. No direm el nom de pila de la gent real, vale? Val. Personatges. Isadora, que és la que parlava en aquesta promo, vale? La Martina Zenere. Parlarem ara amb el seu nom de personatge. Isadora i Didac es donen una nova oportunitat com a parella, tot i les discrepàncies de les seves dues famílies entorn al tema dels diners, els negocis i tot plegat, vale? Romeu, llavors, Romeu i Julieta. Tal qual. Ella també s'està recuperant del que va viure a la temporada 6, que va ser una duríssima violació, quan veiem que a l'última escena estan junts Isadora i Didac, veiem que s'estan fent un petó i que s'estan donant aquesta oportunitat quan un cotxe sospitós arriba i llança 3 trets de bala i sembla que aquestes persones estiguin enviades per la mare d'Isadora i vagin aquestes bales per matar o el Didac o el germà del Didac, que estava implicat en els negocis, amb les discoteques, enfrontat amb la mare de la Isadora. Per tant, aquests seran els morts d'aquesta temporada. S'entén. A saber. A saber. A saber. Perquè de cop i volta també ens recordem de la Mencía i l'Ari, la germana rica, juntament sí, amb el Manu Ríos, el Patrick, que abandonen la ciutat amb el seu pare perquè ningú sospiti que la Mencía ha atropellat a l'Ivan. Però no paren de fer-se mal, aquesta gent. Per tant, l'Ivan és possible que també sigui un dels morts de la temporada? No, perquè se suposa que l'Ivan es recupera i això ara mateix ho parlarem, perquè una de les últimes seqüències és quan l'Ivan desperta, que el primer que fa és cridar Patrick. Llavors, què passa? En realitat, tots sabem que va ser la Sara, la noia maltractada pel seu nòvio, Raül, sí, qui va atropellar a l'Ivan. Llavors, el maltractador, Raül, intenta encobrir posant
a la Mencia, beguda i drogada al seient del pilot quan realment anaven al copilot, i la Sara la portava cap a l'hospital o cap a casa seva, no me'n recordo prou bé, però llavors va tenir aquella atropellada amb l'Ivan. I ara totes es pensen que ha estat la Mencia. Llavors, uau, Lari, pels que no ho recordeu, es queda embarassada de l'Ivan. Val? Perquè amb, el sense Patrick, voler, entenc, a més. Bueno, no, se'n van anar al lavabo i van xuscar com uns, com uns dimonis, però en realitat... Així no es busca un fill. No, estaven... no sé què li passava a l'Ivan aquesta temporada passada, que ell i el Patrick estaven superdiscutits constantment. També l'Ari estava molt dispersa. Tenia una història d'amor amb el Nico, el Lander Puig, que és el noi trans de la sèrie i tal, no sé què. Bueno, l'Ari embarassada de l'Ivan, cosa que encara no ha comentat el seu germà Patrick, i quan l'Ivan es desperta de l'accident, el primer que fa és cridar Patrick. Llavors, wow, l'Ari i el Nico sembla que tinguin un futur junts, però ell ara mateix està malament perquè està embarassada de l'Ivan i el Nico està pendent d'operar-se per seguir endavant amb la seva transició cap a noi trans, que ja ho és. Per tant, l'embarassada vol seguir amb l'embaràs. L'embarassada, veurem si vol seguir amb l'embaràs o no. Clar, l'Ari, veurem si ho vol fer. Ara, ens plantem en una temporada 7, i és que, atenció, el que esmentàvem, que és el primer personatge que contindrà la sèrie, que és la nostra Anita, que surt amb l'André la Mota, aquí en la primera, bueno, toma de contacte, presa de contacte, amb la sèrie temporada 7. Ella en una dutxa, cantant la seva cançó ben despullada. I de cop i volta, gira. ¿Qué estás haciendo aquí? ¿Qué pasa? No te hagas la sorprendida, ¿eh? Sabes que esto es élite. ¿Entonces me vas a matar? ¿Ya? Mare meva. Aquí tenim a l'Anita fent un teaser. Però que malament actuant, no? És élite. No t'hagas la despistada, esto es élite. L'altre és actor. Ella encara és que és cantant, però és que l'altre és actor, no? Élite, Manel. No me'n recordava que ho feien tan malament. Alguns ho fan molt bé. Sembla un assaig. Perquè tu penses que aquí hi ha molta gent guapa, tio. Només gent guapa. Posen el filtre aquest de seguidors. I si tens seguidors, endavant. Però no cal que actuïs gaire bé, clar. A nosaltres no ens ha tocat ser allà perquè no som suficientment guapos. Llavors, l'únic que hem de fer des de casa és rabiar una miqueta perquè no tenim aquesta vida. Però què passarà en aquesta nova temporada? Qui serà l'Anita? Quin paper tindrà? Doncs es veu que és la nova professora de defensa personal de les Encines i sobretot ajudarà a la Sara, a la Carmen Arrufat. Va, vinga, seguim. Mira-la! Com es vesteix, eh? En un ring. Es posa els guants. Dos punyitos. Estic boja, us mataré a tots. Ha, ha, ha. Una braçadeta a la Sara i comencen a entrenar juntes. Jo crec que s'agraden, tio. Es liaran? Jo crec que es lian. Pot ser perfectament, eh? Jo crec que es lian. Sembla un videoclip. És superguai. A més. És superguai, a més sembla superguai. Vale, aquí hi ha Marguarro, for sure, i aquestes dues acabaran liades. Quins nous personatges tenim, tio? Clar. Doncs va, vinga, destapem. El pare de la Isadora surt a la sèrie per primer cop, interpretat per l'actor Leo Sbaraglia. Mira'm el vídeo. Hola, gente, ¿cómo están? Les voy a presentar a mi amado padre. ¿Dónde está? A ver, ¿estamos peinados? És guapo, també, el pare. I tant. Nos vemos. Ben buscat, eh? Leo Sbaraglia, per un moment he pensat que Leo Harlem, dic no. No crec. Crec que també tenim noves personatges en quant a que tenim nova mare i filla, i és que Maribel Verdú serà la mare d'una nova integrant de les Encines, interpretada per Mirela Balic, d'arrels sèrbies i croates. Aquí veiem a la Maribel Verdú i aquí veiem a la Mirela. Què et sembla? Bueno, tenen un aire, va. O els hi compro. Soc molt generós, eh? Creiem que poden ser mare i filla, no ho sabem encara, però, bueno, nosaltres aquí tirem el pistó, ens envalentonem, diem el que pensem. No ho sabem, clar. També tenim nou alumne, que a mi em dóna la sensació que pel nom, que es diu Gleb Abrosimov, també podria ser germà de la Mirela Balic. Clar. Que encara no sabem tenim el seu nom. Foto del Gleb, tenim? Tenim foto del Gleb. A veure.
Ah, aquest ja no em fa, per fill de la Maribel Verdú. Però, nen, és que jo crec que amb les arrels serbio-croates que té la Mirella sí que congenien, perquè jo també crec que deu ser d'un europeu molt europeu, saps? I a mi em dóna la sensació que sí, tio. Ara que estic veient els actors, el que jo sí que em sé és que hi havia Manu Ríos. Aquest continua? Manu Ríos jo no l'he vist per enlloc, tio. Ja veuràs que l'han matat. No passa res, perquè tenim un nou ligoteig per l'Omar i l'Ivan, vale? Que ja havíem vist com s'havien anat liant amb altra gent, el Patrick, un altre, un tal, l'Eticent... Bueno, guarro màxim. Sí, hem anat veient moltíssimes parelles homosexuals, homes, durant aquestes 7 temporades. Vam començar amb Omander. Omander. Amb Omar Ayuso i Lander, vale? L'Omar i Lander, vale? Que estava interpretat per l'Aaron Piper, però ens trobem ara amb un nou personatge que l'hem vist com a nubi de la Nicole Wallace, Scam. Fernando Líndez, actor i model. Participarà també com a un dels personatges de Les Encines d'Elite. Xeni, a mi que em perdonin, però són tots iguals, és increïble. Són preciosos, nen, com fa ràbia. Com pot ser que tots tinguin la mateixa cara? Però és que són d'aquesta manera de ser guapos que no té cap tipus de personalitat, saps el que et dic? Després no sé com els diferenciaran, els hi posaran els cabells de colors i tal, perquè si no ja m'explicaràs tu com diferenciem els uns dels altres. És que són models tots. A mi també m'agradaria ser així de guapa. No m'amago, vull dir, és el que hi ha, saps? Jo crec que tu actues millor que algun d'aquests. No, m'ha tocat altres qualitats m'han tocat, però la de la bellesa aquesta no és. Aquest tipus de bellesa sí que és veritat que no gasta. És una bellesa extremadament objectiva, és que és una bellesa de deïtat. És canònica, no? Que diríem. Per això els han fet caure del cel com si fossin déus i deesses, clar. Molt ben trobat. Són preciosos, tio. Molt ben trobat. Vale. Quasi ja estem, i és que, si ens dona temps, posem aquest vídeo de 12 segons de la nova temporada d'Elite perquè tinguem, tots i totes, un avançament. Mireu què passa aquí. Salut. L'Ivan i el Fernando. Noves festes. Nous personatges i noves cares. Nous lios. Hola. Mare meva. Com et quedes? Com et quedes? Com et quedes? Tens hype o no tens hype? Et dic la veritat? Sí. Podria ser que fos qualsevol imatge d'Elite 1, 2, 3, 4, 5 o 6. Vull dir, festa de gent guapa en la que es consumeix molta droga. I és la sèrie que hem comprat tots i totes. I tant. Així que tant, la culpa per qui és? Per absolutament tots nosaltres que consumim aquest contingut. I si seguim així, hi haurà Elite 28. Com el Cuéntame com ho passeu al final. 100%, 100%. Bueno, i fins aquí la secció. Fort aplaudiment per nosaltres dos que hem aquí estat formant part de tot el sarau. No. Hola, Lofis! Recordeu que podeu recuperar el programa sencer en vídeo al videopodcast de Spotify o també, si voleu, algun altre tipus de contingut del Love, el trobareu sempre a les plataformes d'Eva a través de YouTube, TikTok i Instagram.